Sabíeu que la cobla és el conjunt musical català per excel·lència. El formen normalment 11 instrumentistes que solen tocar un contrabaix, un trombó, 2 trompetes, 2 fiscorns, 2 tenores, 2 tibles, un flabiol i un tamborí tocats pel mateix músic. A més de danses populars, la cobla sol tocar sardanes en un aplec, en un concert o en alguna ocasió solemne. Una de les cobles més famoses és la Principal de la Bisbal, que és, a més, cobla oficial de la Generalitat. La cobla com a conjunt instrumental data de l'edat mitjana, però fou al segle passat quan Pep Ventura, dit també Pep de la Tenora, la modernitzà i li donà la base actual amb el paper central de la tenora. Han escrit peces per a cobla, a més del mateix Pep Ventura, Enric Morera, Josep Serra, Juli Garreta, Eduard Toldrà, Joaquim Serra i fins i tot Pau Casals.